Receptes com aquesta, feta a base de ravioli de pota blava amb crema d'escarxofa, volen promocionar aquests dos productes autòctons del municipi. Per tal de conservar el pollastre de la raça Prat, a més, l'Institut de Recerca i Tecnologia Agroalimentària, l'IRTA, i l'Associació de Criadors de la Ciutat han elaborat un llibre genealògic dels exemplars amb aquesta denominació d'origen qualificada. La primera importància és que podem conèixer exactament el pare i la mare de cada un d'ells. Això ens dona la possibilitat de fer unes bones accions, tant se val des d'un punt de vista de conservació, tot impedint els aparellaments dels animals més consanguinis, que és un dels avantatges que té, i acabat també la possibilitat d'organitzar programes de millora en un futur si és que s'escala. Nos está luchando los 10 criadores que somos para conservarla y tenerla, y en recompensa, dijéramos, pues hacemos esto del libro y para estar reconocidos dentro de la Generalitat y para pedir ayudas y todo lo que haga falta. El document, doncs, fa una selecció dels millors exemplars de galls, gallines i capons pota blava per tal de garantir-ne la preservació. En aquesta feina també col·labora l'Escola d'Agricultura de la Universitat Politècnica de Catalunya. La colònia que es mantenia en puresa doncs continuava sent una colònia pura i sobretot que no era una colònia molt consanguínia. El fet de tenir pocs animals, anar creuant-se entre ells, doncs que no ho haguéssim. Llavors, vist això, que era realment així, que era una colònia en puresa i que era consanguínia, doncs a partir d'aquests exemplars ara es torna a alimentar a les granges comercials perquè tornin a tenir o almenys mantinguin els animals en puresa. A tot això se sumen els 26 restaurants de la ciutat que durant la fira avícola oferiran pota blava i escarxofa als seus menús.